21 cristalls poètic, poemari de Rafael Socias, la fi de Babel. La cisterna. Aixeca el coll tan gràcil que convida a imaginar l'oferiment de l'aigua, com un mirall que reflecteix els somnis. Tremola el fons que espera l'alegria del cop tan brusc que quan estén les ones també expandeix la seva clara ofrena. Puja el poal ja ple com un encàrrec que requereix la casa. No assacia tan sols la set, sinó tota patència. El Jericó conserva l'aigua fresca, sempre amatent a l'àvida glopada. També serà redal del veïnatge, perquè ofereix la saba saludable que corre avall per la canal, tan pura com l'aigua val, que la primera pluja ja va fer net. Serà el cabal estricte que reblirà l'anel, com sempre dura la voluntat que el nostre porxo arrela.